Bona tarda, sóc en Xavier Ferrer i us explicaré el meu treball sobre factura electrònica i el seu estat actual. Aquí veiem l'índex que portarà la presentació. Parlarem una miqueta de... farem una petita introducció. Us explicaré la factura electrònica, bàsicament el concepte, és a dir, què és, els avantatges i inconvenients que porta, una mica dels principals estàndards que veurem després amb detall quins són, una petita comparativa de les alternatives que veurem i una mica de conclusions. Bé, la factura. Com tots sabem, la factura és una eina que porta multitud d'anys utilitzant-se. És l'eina que es fa servir per poder firmar les transaccions comercials. I actualment, bé, amb els recursos de què disposem i la tecnologia que tenim, ens permet doncs, fer un ús molt més eficient i molt més una millora substancial en l'ús d'aquesta eina. La factura electrònica. Bàsicament, la factura electrònica el que és la digitalització del que seria la factura tradicional, és a dir, el document en paper digitalitzat i tramès. Evidentment, si només fos això, d'aquesta manera no ens serviria perquè necessitem verificar que aquella factura és autèntica. Llavors, la factura electrònica el que fa és incorporar una sèrie de mecanismes que ens permeten verificar la seva validesa. Dues de les característiques més importants que té la factura electrònica serien la integritat i l'autenticitat. La integritat es refereix a que en l'enviament de la factura entre l'emissor i el receptor aquesta factura no s'ha vist alterada i l'autenticitat és la garantia de que la factura que estem rebent prové de l'emissor que realment, segons diu, ens l'està enviant. Principals avantatges de la factura electrònica? Doncs els reunim en tres grans grups. El primer seria estalvi. És evident que digitalitzant un document estem tenint un estalvi molt important en tot el que seria doncs, paper, sobres, segells, tinta per imprimir les factures. Tot això pràcticament queda eliminat gràcies a la factura electrònica. L'eficiència, doncs, el temps per realitzar i enviar una factura digital és molt més ràpid que pas si l'haguessin de fer en paper i enviar-la havent de fer tot un procés molt més llarg i farragós. I sobretot el que també aporta és seguretat, ja que garantim, gràcies a les característiques d'autenticitat i integritat, que la factura arribarà al seu destinatari amb pràcticament totes les garanties. Principals inconvenients? Bé, bàsicament els inconvenients estan centrats en un tema que seria la manca d'homogeneïtat en els diferents estàndards. És a dir, actualment no existeix un estàndard mundial, diguéssim, que unifica totes les factures electròniques i el problema actual és que en funció de la regió on ens trobem, l'estàndard utilitzat és diferent. És a dir, hi ha empreses, normalment, com veiem, doncs les empreses europees es decanten per un estàndard i les empreses americanes per una altra, simplement perquè l'estàndard està molt més implantat en aquella regió i és el sistema que fan servir. Llavors, com a estàndards i protocols, n'hi ha multitud d'ells, però bàsicament em centraré en tres dels més importants que existeixen actualment, que com veiem són EDIFACT, ROSETTANET i UNCFACT, que bé, com he dit, són dels més utilitzats pràcticament. Comencem per EDIFACT. EDIFACT és el més antic dels tres estàndards que us he comentat. Neix als anys 60 del segle XX i bàsicament la seva implantació és a Europa. Una de les característiques que té EDIFACT és que és un sistema de comunicació que no és amigable per l'usuari, és a dir, no aporta la mateixa flexibilitat i la mateixa facilitat que aporten altres estàndards actualment. Probablement perquè és un estàndard ja vell i que bàsicament, com veurem després, aguanta perquè està actualment molt estès. Com veiem, a més utilitza un format de missatges que es considera no llegible per l'usuari, ja que estan basats en codis ASCII. Principals punts forts de l'EDIFACT? Doncs, com he comentat, és una tecnologia molt estesa, sobretot a Europa, com veurem. Està destinada principalment a grans empreses, el que fa que això combinat amb que està molt estesa fa que la seva clientela sigui molt àmplia, donat que les grans empreses doncs, sempre són clients molt grans, com diu el seu nom. I tot i ser una gran inversió, EDIFACT
És un sistema que, si està ben implementat, funciona sense problemes. És a dir, requereix una sèrie de recursos a destinar perquè s'implementi bé, però un cop implementat el sistema funciona perfectament sense problemes. Principals inconvenients de DFACT. Bàsicament, és una tecnologia propietària. Això, com tots sabem, fa que el producte s'encareixi normalment. Derivat d'aquest problema ve el de la poca flexibilitat, és a dir, el seu codi propietari només el poden editar els desenvolupadors de l'empresa i, per tant, a vegades les actualitzacions en codis, en peticions, són lentes. I, a més, com ja he comentat també, té una gran complexitat, ja que és un format de difícil comprensió. Com veieu, a la part inferior de la diapositiva hi ha una part d'una petició d'una oferta i veiem que no és llegible per usuaris de forma fàcil. Passem a Rosetta.net. Rosetta.net és un estàndard utilitzat bàsicament als Estats Units. Va ser creat per un consorci d'empreses americanes precisament l'any 98 i una de les grans diferències amb EDIFACT és que està basat en el llenguatge XML. El llenguatge XML, com tots sabem, és un llenguatge molt estès actualment, molt conegut i molt més amigable de cara a l'usuari. I, doncs, a diferència de DFACT, a l'estàndard, com tots sabem, XML sí que és llegible per l'usuari, per tant, molt més amigable. Aquí, bé, no sé si es veu molt bé, veiem aquí un tros de factura emesa amb Rosetta.net. Veiem que l'estructura del codi és molt més clara que amb EDIFACT i molt més llegible de cara a l'usuari, molt més intel·ligible. Principals avantatges de Rosetta.net? Doncs interoperabilitat. És a dir, l'utilitzar XML permet ser un codi molt més flexible i, a més, permet la creació de diccionaris específics. Això què ens aporta? Doncs nosaltres podrem definir, en funció de l'empresa i del sector d'aquesta, podrem crear codi específic per aquest sector, és a dir, doncs, un sector immobiliari, un sector de construcció, doncs, necessitarà una sèrie de sintaxi que probablement no sigui comuna a tots els sectors. Doncs, Rosetta.net el que permet és crear aquesta sintaxi específica per a les empreses d'un mateix sector. A més, introdueix els PIPs, que li diuen, que és Partner Interface Process, que no és més que això, l'agrupació d'empreses en sectors, i d'aquesta manera podem afrontar els problemes que té cadascun d'aquests sectors i les empreses en si directament d'una forma molt més localitzada i molt més fàcil. A més, gràcies a l'XML, a la flexibilitat que ja he comentat, i sobretot, a diferència també de DFACT, és que està en permanent evolució i aquesta evolució és molt més ràpida, ja que el ser un codi molt més conegut per tothom és molt més fàcil que aquest evolucioni i tregui noves prestacions. I per últim, el tercer estàndard que comentaré serà el UNCFAC. El UNCFAC, més que un estàndard o un protocol, és una organització que deriva de les Nacions Unides, que el que fa és marcar unes directrius específiques per a la realització del comerç electrònic. És a dir, no es queda només en el codi, sinó que el que fa és marcar unes pautes per fer un comerç electrònic eficient i molt més dinàmic que l'existent ara. No utilitza un format fix, és a dir, només marca les directrius amb una sèrie d'opcions a utilitzar i, a més, un dels potser hàndicaps seria que requereix un equip de supervisió. És a dir, el ser una sèrie de directrius requereix d'una sèrie de persones que estiguin dedicades o específiques a aquest tema per poder verificar que es compleixen els requisits que marca l'organització. Principals avantatges, com en el cas de Rosetta.net, doncs, i fins i tot més, té una gran flexibilitat d'utilització, és a dir, el ser només unes directrius dona molta més llibertat a l'hora d'implementar-lo, i sobretot es basa en la creació de dos grans repositoris, que serien el Core Components Library i el Core Components Technical Specifications. En el primer cas, el CFL, serien una sèrie d'un repositori que conté una sintaxi comú per a totes les empreses de tots els sectors. És a dir, una sèrie sintaxi o frases tipus que poden servir a qualsevol tipus d'empresa per fer una petició d'oferta o una petició de qualsevol cosa. I, en canvi, en el segon cas, es tracten d'especificacions ja depenent, com en el cas de Rosetta.net, doncs, depenent del sector de l'empresa, tindran una sèrie de sintaxis en funció del sector on es trobi l'empresa.
Es tracta d'una tecnologia molt escalable, a més, justament perquè només són unes directrius i també, a més, goza d'una gran eficiència i una capacitat d'automatització molt gran. Aquí tenim una comparativa entre les tres, molt ràpidament. Podem veure a simple vista que entre Edifact seria la més restrictiva, en la que és un codi propietari i s'han de seguir molt les directrius específiques que marca Edifact, fins a passant per Rosetta.net, que seria un terme mig, és a dir, sí que el ser un codi XML permet més flexibilitat, però tot i així hi ha una sèrie de directrius marcades que s'han de seguir, i en el cas de UNCFact el que fa és deixar un ventall d'opcions a utilitzar per part dels usuaris i les empreses pertinents. Bé, i finalment, com a conclusions, com hem vist, existeixen diversos estàndards per a la implementació de la factura electrònica. Aquí, en aquest cas, n'hem vist tres dels més importants. Sobretot és important potenciar el seu ús mitjançant la unificació de criteris. Per què? Perquè necessitem que tot el comerç mundial pugui interaccionar és a dir, pugui convergir cap a un mateix punt. Si seguim amb estàndards separats, serà molt complicat que al final un dia tot fructifiqui en una posició comú. Els diferents formats estan molt arrelats a les seves zones d'operació, com hem vist a Europa, Estats Units, tenen majoritàriament una forma de funcionar i de moment sembla que no està canviant. I sobretot, com hem vist en el cas de sobretot Rosetta.net i UNCFact, la seva flexibilitat i escalabilitat són un aspecte clau de cara a les empreses futures que es puguin acollir al comerç electrònic. I fins aquí, moltes gràcies per la vostra atenció.